Estació nàutica Roses Cap de Creus. La badia de Roses a l'Empordà és un lloc arrecerat del vent i protegit de les onades d'alta mar. Per això, resulta ideal pels qui es volen iniciar en el domini dels esports de vela i el windsurf. L'espai també és perfecte per la pràctica de l'esquí nàutic, especialment a primera i última hora del dia. Gaudiu de les platges i de les vistes a vol d'ocell sobre la vila. El parasailing consisteix en elevar-se a les altures sobre el litoral gràcies al moviment d'una llanxa, a la qual s'hi subjecta una gran vela. A priori sembla que pujar a un paracaigudes d'aquest tipus requereixi força, però en realitat és ben fàcil mantenir l'equilibri i gaudir amb absoluta tranquil·litat de tot allò que es fa petit als vostres peus. La navegació en veler és una bona oportunitat per descobrir formacions geològiques espectaculars, escarpats penya-segats i petites cales solitàries només accessibles des de la mar, paisatges salvatges de la Costa Brava que van des de la badia de Roses fins al Cap de Creus. Una experiència que combina el silenci d'alta mar amb el brugit suau de les veles que baten el vent. Marisc amb tot el gust de la mar, arrossos, suquets de peix per llepar-s'hi els dits, olis verges i vins de l'Empordà que desprenen 1000 aromes. Que el millor restaurant del món sigui a Roses no és casualitat. El Bulli ha donat a conèixer arreu la riquesa de la gastronomia catalana i ha convertit la cuina en un dels puntals que defineixen l'essència de l'Empordà. I com a complement als plats empordanesos, no hi pot faltar l'àmplia mostra de vins que s'aglutinen sota el paraigua de la denominació d'origen Empordà. Els vins negres presenten notes afruitades, els blancs són frescos i saborosos, els rosats desprenen aromes delicades. Al final de l'àpat cal tastar la garnatxa de l'Empordà, un vi dolç natural que, juntament amb el moscatell, s'ha consolidat com un vi de postres excepcional. El vostre paladar es resistirà a tanta temptació? Estació nàutica Roses Cap de Creus. Vols descobrir-nos?